Hola, us vull informar del procés que acabem de començar per l'adjudicació dels habitatges del PO de la Rasa. Actualment ja tenim penjades a la web de l'Ajuntament i a la web de l'Agència de l'Habitatge les bases que regularan aquesta adjudicació. A més, aquesta setmana ens lliuraran les llistes de les persones que compleixen aquests requisits. Aquestes llistes també es penjaran tant a la pàgina web de l'Ajuntament com al telèfon d'anuncis de l'oficina d'habitatge situada a la primera planta de l'edifici de l'Ajuntament. Es podrà fer la consulta de forma telemàtica o presencialment. Les persones que estiguin incloses en aquestes llistes no han de fer res més i les persones que no estiguin incloses hauran de consultar les bases i si consideren que poden fer algun tipus d'al·legacions sobre un període de 10 dies que es podran al·legar perquè siguin incloses de manera presencial aquí a l'Ajuntament. Habilitarem una taula a l'OAC exclusivament per atendre aquestes sol·licituds. Només es recolliran les al·legacions o també de forma telemàtica. Una vegada que tinguem totes les al·legacions recollides, es publicaran les llistes definitives. En aquestes llistes definitives ja seran les persones que aniran al sorteig. Per qualsevol dubte o aclaració, podeu dirigir-vos a l'oficina local d'habitatge situada a la primera planta de l'edifici de l'Ajuntament, on us ajudarem a resoldre totes les consultes. Properament us anunciarem la data del sorteig. Estigueu molt atents a les xarxes socials, sisplau. Aquí us anirem informant i acompanyant de tot el procés. Molta sort a tots. Gràcies.